Aliança Catalana sempre ha denunciat la sobredimensió de l'administració pública a nivell local, comarcal, provincial i nacional. Una sobredimensió a costa del contribuent català i de la seva asfíxia fiscal. És més que evident que cal posar ordre, que cal avaluar individualment la necessitat de cada patronat, consorci, organisme, agència i departament, que cal fiscalitzar-ne l'activitat per poder discernir si millora substancialment la vida, oportunitats i benestar del ciutadà o només són guinguetes a on col·locar excàrrecs i militants històrics dels partits. En la seva proposta ataquen frontalment la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i les delegacions governamentals de la Generalitat a l'exterior. Creguin-me que hi ha pocs diputats en aquesta cambra que tinguin més ganes que jo de picar la cresta a TV3 i de fulminar l'ús ideològic i polític que se'n fa. Però la solució no és desfinançar els únics mitjans públics en català que tenim. La solució passa per reformular el projecte i dotar-lo de la neutralitat i la professionalitat que mai s'haurien d'haver perdut. Pel que fa a les delegacions, som partidaris de mantenir-les obertes i actives. No poden ser oficines on col·locar amics, certament. Han de ser instruments per dotar d'oportunitats, assessorament i facilitats als ciutadans i les empreses que viuen o comercialitzen a l'estranger. El que cal és fiscalitzar resultats, exigir resultats, no tancar-les unilateralment i privar aquest país de la projecció internacional que mereix i necessita. Cal concentrar els esforços i recursos en blindar serveis essencials com la seguretat, la sanitat i l'educació, erradicant qualsevol desviació de recursos cap a organismes inútils o d'escassa transcendència, com aquells organismes, per exemple, que han decidit invertir 500.000 euros a Guatemala i 450.000 al Marroc per sensibilitzar sobre polítiques feministes. Si van sobrats de diners, doncs ens ho fan saber. Per exemple, la residència d'avis de Ripoll, la façana ens cau a trossos i, de fet, la delegació de la Generalitat a Girona s'ha negat a contribuir. Si els hi sobren, doncs segur que hi ha moltes comtals viles i moltes viles a Catalunya que han de menester aquests diners. De debò que és prioritari fer el notes a Guatemala o al Marroc que no pas resoldre el dia a dia, la quotidianitat dels ciutadans catalans? Ahir parlàvem del Hard Rock. No sé si construiran o no el macrocasino, però la macroestructura administrativa que tots vostès han gestat els darrers anys, en detriment de l'eficiència i qualitat de serveis públics, és indecent. Un sistema endèmic de corrupteles i clientelismes que els ha permès forjar i consolidar xarxes de poder. Som aquí per revertir-ho i tard o d'hora ho revertirem.